en Jeroni i la Mar, gegant país, que també hi conegut pels gegants de la Corpo. En Ferrer de Wolvers i la Lionosa Sant Climent, o els gegants valencians. Que prenen el nom dels senyors de la Corpo, que podem veure al damunt d'aquesta plaça i donen origen a l'escut de la ciutat. En Retal i la Brunera del Mar, nascuts el 1982, l'any del Mundial. La Dinamieta, la gegant encisadora que només porta les noies i que enguany ha complert 20 anys. I com a convidats, el senyor de Gomar i la Maria Sulta de Gomar, gegant del barri de Gomar. Ens acompanya també la comparsa de Capgrossos amb en Capelle, la senyora, el dimoni, la Virgil, el capellà, el pallasso i el Magui. Tots ells acabats de sortir de l'exposició del refugi forjador de la festa i del que podeu gaudir durant una setmana més. Per resultat que totes aquestes figures no es gaudien sense els balladors, portadors i músics de la colla de geganters. I avui hem convidat a un grup corall que ens deleitarà amb les seves introduccions. Provenen d'un país banyat per dos oceans, l'Atlàntic i el Pacífic. Són una república amb aproximadament 5 milions d'habitants i una revifada de la tradició de cantera important. Parlem dels nostres amics de la Mascarada Santana, Mascarada de les Patagones, acompanyats musicalment per la Cimarrona Costal i Princesa. I provenen de les poblacions de Santana i Bàrbara de l'Ètria, situades molt a prop de Sant José, capital de Costa Rica. Gràcies en nom de tots els participants, però no ens perdem les paraules i comencem a ballar, que al cap i al fi és el que ha vingut a fer aquí.